quan veiem a la tele missatges, tots els telenotícies aquests dies aniran ple, la primera portada de tots els diaris n'aniran plens. Llavors se'ls ha de reforçar això, veus? És una cosa que passa tan poques vegades que és primera notícia, perquè si passés cada dia no ho seria. Va molt bé que exterioritzin, que parlin, que preguntin. A vegades els adults ens sorprenem perquè fan preguntes una mica de pájaros de mal agüero. Aquesta gent que es morirà però l'enterraran i llavors se podriran i tindran fet i... Bueno, fan preguntes d'aquestes però s'han de contestar. Que verbalitzin, que ho expliquin, que no sé què, perfecte. N'hi ha que no ho expliquen, que ho dibuixin. En els primers moments és normal qualsevol nivell d'afectació, però després, amb el temps, hauria d'anar revertint. La por davant d'una emergència és una cosa subjectiva. N'hi ha que només que li expliquin quasi bé se desmaia i n'hi ha que poden estar allí i aguanten. Llavors, la por és subjectiva. No perquè un hagi estat més a prop de l'emergència o més lluny vol dir que no pot fer un estrès posttraumàtic o no pot fer alguna altra cosa. Tots ho sabem que ens poden passar coses i que potser jo surto un atropello un cotxe. Tots sabem que hi ha coses fortuïtes que ens poden passar, però quan tenim una constatació tan important que ha passat a casa nostra un atemptat o que justament al nostre carrer han atropellat a un veí o el que sigui, llavors ens sentim encara molt més vulnerables. I quan un se sent vulnerable, la por i la inseguretat s'apodera del teu cos i del teu pensament. Jo sempre dic que no tenim una vareta màgica, no podem fer que tothom s'ho prengui bé i canti sevillanes quan hi ha una emergència o un atemptat terrorista, però sí podem minimitzar el dolor.